Estem davant de molta gent, de molts pares, i no sé, una mica impacient també. Jo m'he sentit una miqueta nerviosa perquè mai havia parlat en un micro. Una mica sí, perquè estan totes les pares aquí i una mica sí. Jo m'he sentit bé perquè portàvem molt temps fent aquestes maquetes i estudiant, però també nerviós perquè tanta gent i això doncs posa nerviós. Sí, que hem ensenyat dues setmanes i bueno, que ja estem aquí. Diguem que aquesta trobada d'avui és com la guinda que posem a aquesta feina que fem i a aquesta manera de treballar que ja fa temps que estem implantant, que l'avantatge que té és que et dona molta llibertat com a mestra, als nens els dona molt la sensació de que van avançant una miqueta en funció del que ells necessiten, no? Bé, sempre treballar amb fòssils o amb el que són dinosaures, amb aquestes criatures que els nens sempre tenen com mitificades, ens aporta un plus de motivació, sempre aquesta recreació en l'imaginari de com és un animal que s'ha extingit. Tot això aporta doncs, un entusiasme que amb el que seria la temàtica normal o el currículum d'una assignatura normal, doncs, potser els nens no la tenen. El congrés és un acte comunicatiu que recull tot el procés d'aprenentatge. El valor està en tot el procés, però en aquest acte final de comunicació diguem que és el recull d'aquella idea important, d'aquella síntesi del que ha sigut, no només per nosaltres els adults, sinó també per l'alumnat. O sigui que hi ha un acte previst i un acte imprevist, una fuga que també aprofitarem per treure a la llum. La veritat, és una experiència molt maca. Pensem que és molt important aquesta col·laboració que hi ha entre el que és l'escola i la Fundació Bofill. Vale? Crec que és una cosa molt enriquidora, tant pels pares com pels nens. La veritat és que és una forma molt autèntica d'aprendre, és aprendre a través de les inquietuds també dels nens. No après, sinó des de les preguntes, des del mètode científic, que crec que la meva forma de veure que és com aprenen de veritat els nens, no? Que sí. Sí, a més un projecte només de classe, però d'escola. És interactiu, entre classes, treballant tots junts. Sí. Anem... Molt motivats, molt. Tenim el feedback dels nens a casa, perquè s'expliquen el que fan, i el fet que també puguin col·laborar amb altres professionals que puguin explicar coses, això és molt enriquidor. I fa que llavors doncs, totes aquestes vivències es plasmi molt a l'hora d'ensenyar-nos-ho aquí, no? Ja sigui amb els muntatges que fan, ja sigui amb les actuacions que fan, i tot plegat es veu que hi ha un treball molt involucrat per part del professorat i és un treball que arriba molt als alumnes, no? Molt contents, la veritat. Molt contents.